Olá! Quem? Não, não és igual. Però que no, però si la foto semblava. Home, ha posat una foto de fa 10 anys. Els tios fan això. Fan coses pitjors, però bueno, és comprensible. Arriben als 40 amb mil problemes, fets caldo, i quan han d'enviar-te una foto te n'envien una de fa 10 anys. Però llavors què, que no vas sospitar el canvi? No. Però què et va dir dels cabells? Jo li vaig dir que tinc els cabells curts i arrissats. És un xef de cuina, un cuiner, no un especialista en perruqueria estètica. A més, semblava content d'estar amb mi. Vull dir, que el vaig convèncer que jo era tu, vaja. I tu què et va semblar? Que digueu alguna cosa. Que et va agradar o no? Et va fer mala impressió, que li faltava una mà o una orella, no? Digue'm algú. Té cara de ser sincèria. Què vols dir? Té cara de ser sincèria. Descriptible. De cop notes com electricitat pel tot el cos i se't posa la carn de gallina. Però això és molt subjectiu. Digue'm alguna cosa més. Jo què sé que és gai, per exemple. Té halitosi. Per què? Mal alè. Hosti, no llegis la punta? No, no. Fixa't que això coincideix amb el perfil d'assassí en sèrie i la majoria són caníbals. No em miris així quan et parlo. És una estadística que van fer després de pillar el carnisser de Milwaukee. Aquí? El van condemnar a 900 anys de presó. Atrapava les seves víctimes i quan deia que es volien escapar s'emprenyava molt i les matava. Després les esquarterava, les tallava a trossets i guardava els cors a la nevera i els cranis al congelador. Després se les menjava. La resta del cos la bullia abans que es descomposés. Era molt organitzat. Ai, quin fàstic! Res humà més a mi, deia. Ai, vale. Tu vols tornar boja o què? Primer em dius que per oblidar d'entorn jo ja coneixo un altre home. Que el millor per mi és a través d'internet, perquè si no, amb els nens se'm complica la cosa. Després apareix aquest francès del restaurant, el Christopher. Jo li escric, ell m'escriu, ens volem conèixer, tu m'animes? I tu no tens que té el perfil del carnisser de no sé què? Ah, també hi va haver el caníbal de Rotterdam. Coneixia les seves amants per internet i després te les menjava. Vale. A veure, què et va dir sobre el fet que jo tingui tres fills? No li ho vaig dir. Però com que no? No em va semblar prudent amb una personalitat tan perillosa. Però què va fer? Res. Va ser cortès, amable. Em va donar una rosa vermella que la vaig llençar fora i sense ignorar-la. No fos cas que li hagués posat alguna droga als pètals. Ai, va, era, eh? Tu mires les pel·lis. A més, ostres, aquesta rosa vermella era meva, me la va regalar a mi. Jo soc cuidadosa. O què? Volies que et matés a tu per olorar la floreta després de tota la liada que li has fet? Té. Que les roses estan passades de moda. Què et costava anar a les citàsies? No sé, pel que podia, se'n podia menjar. Bueno, precaucions que vaig prendre perquè el tio era cuiner. Si no, podries haver-hi posat el cos tu. Tanta vergonya per conèixer un home, va, sisplau. T'he fet un favor i ara em tortures. No, jo no et torturo, eh? El que passa és que tu fa molt de temps que no tens sexe. I això afecta, exactament que a les dones no ens afecti, però ens afecta, eh? Ara m'estàs faltant el respecte. A més, no és que no tingui sexe, és que no ho comento, que és molt diferent. Ah, sí? No em diguis. I amb qui t'has ficat al llit? No et sembla una pregunta molt íntima? Ho dius tu a mi? Que hi ha algú més aquí. Home, som amigues, no? Vaig confiar en tu perquè quedessis amb el tio que m'agradava i ara em surt. No te l'hauràs mirat? No.
Mira, que fa 10 anys que ens coneixem. Sí. Mira. L'has tirat? Que no. Mira'm bé, els ulls. Així. L'has tirat al buit, jo conec. Però per què? Però, Marta, no m'agrada que em facis això. És que m'has traït! Que no significa res, no... O sigui que ho vas fer, no? Va anar així, no sé com dir-ho, com explicar-te. No muntis una escena, que no ho suportes, però... No et posis a plorar, no siguis histèric. Va preparar el sopar. Li va posar unes herbes gregues cúrcuma, anet. Va ser un condollet trossejadet, cuina molt bé, no és un xec d'home. Crec que el menjar era afrodisíac. Perquè mira que jo no hi anava amb cap intenció de res. Només a mi el tio ni m'agradava. I doncs et vas ficar llit a l'home que era per mi, eh? Que el cuiner era per mi, jo me'l vaig lligar. I tu ara em surts amb lo de la sisè carn i sé que aníbal, que no sé què per justificar-la. Ets una traïdora. El cambrer ens està mirant. I què, també t'agrada el cambrer? Au, calla. Infòmana! Total, que et diu el cuiner que et trucarà. A mi? Sí. I què, què? Li vas dir que jo era tu o què? Sí. I va, què m'ha de trucar? No sé, per anar al cine. Li vas dir que et truqués. I el cuiner què va fer? Que m'has acusat quan va saber que tu li feies el test de qualitat. És una ordinari. No puc tornar a veure en la vida. Deies el mateix quan et vas enterar de la de l'Antoni. I ara em reconeixes que et vaig fer un favor. No t'acostis ni a casa meva ni als meus fills. Estàs en joc. Truca'm més tard. Està bé, com vulguis. Quan dius que em trucarà? Dimecres, em sembla, per quedar per dissabte. No, jo dissabte no puc, eh? Que jo tinc a fin de mes, nens. Ja me'ls quedo jo, si vols. Em puc quedar a casa teva així. No tens l'obligació de tornar a veure. No cal tornar-nos a veure? No. Ja. T'ho juro per la meva tieta Quineta. Va, que tingui tot el vermut. Què? Per què sents culpable? Pagar els vermuts? Sí, demana'l, compte, va.